La nova mobilitat al centre de Caldes de Montbui té una traducció en el número de vehicles que hi passen. Segons l'Ajuntament, el canvi de sentit d'alguns carrers, com el carrer Major, motivat per la bienalització de Pi i Margall els dimarts, els dissabtes i els diumenges, ha comportat la reducció d'un 30% de vehicles a l'avinguda. Es tracta de vehicles que abans anaven de nord a sud del poble i ara no ho poden fer. En canvi, el trànsit al carrer Escoles Pies, per on ara surten els vehicles de Pi i Margall, ha crescut un 20%. Per millorar la seguretat en aquest punt s'hi està instal·lant un semàfor. De fet, aquesta cruïlla ja estava prevista abans de les mesures del Covid de ficar un semàfor, perquè és una cruïlla que els que pugen del carrer Escoles Pies doncs, tenien una visibilitat molt, molt nula. O sigui, és una cruïlla... El canvi de sentit en la circulació del carrer Major no ha estat ben rebut per alguns comerciants. Argumenten que han perdut els clients de pas i que falta senyalització perquè la clientela de fora de Caldes no es perdi per arribar-hi. Però demanem que ens donin temps perquè això es consolidi, perquè nosaltres acabem de prendre les mesures que el Covid i la pandèmia no ens va donar temps de prendre, com és la geolocalització de tots els punts d'interès, tant d'aparcaments com turístics, perquè quan la gent vingui a Caldes a través dels navegadors doncs estigui tot molt ben endreçat i ben localitzat. Estem treballant a marxes forçades per fer la resenyalització. El regidor de Mobilitat diu que és conscient que tots els canvis necessiten una adaptació. Afegeix que aquestes mesures parteixen de la situació de pandèmia i de la voluntat de poder garantir les distàncies entre els qui van a peu. És per això que des de l'Ajuntament fan una valoració molt positiva dels canvis, especialment de l'acollida que ha tingut la resituació del mercat dels dimarts.